Molt bé, hem creat un grup en Google Groups i ara el volem eliminar. Doncs el pas o la manera de fer-ho és bastant més senzilla del que podeu pensar. Entreu a Google Groups, veniu als meus grups, una volta dins s'obrin tots els grups i seleccioneu el grup que vos interessa, en este cas, eliminar. Per exemple, este. I l'única cosa que hem de fer és anar a administra o a gestiona, depèn de com tingueu la interfície, en quin idioma, i veniu a l'apartat d'informació. I en informació teniu opcions avançades i en opcions avançades suprimix este grup. En el moment que feu clic, vos avisa que serà una supressió permanent. Esteu segur que voleu continuar tal? Sí, suprimix el grup i ja teniu els grups, en principi, este hauria estat eliminat. Ara hem recarregat la pàgina i ja està eliminat. Veieu? Doncs ja està. Així funciona.